L'emergència cinegètica està declarada a Mallorca fins al 31 d'agost. Això vol dir que en els dies autoritzats es podrà caçar fora del règim general, que en el cas dels tudons comença el 22 d'agost i en els dels coloms l'1 de setembre. D'aquesta manera, l'objectiu és arribar al final de la temporada amb 20.000 menys d'aquests ocells i controlar així la seva proliferació, que té uns perjudicis importants, especialment sobre el camp, en el cas dels cereals, l'olivera o la vinya, però també sobre el patrimoni públic i arquitectònic. Aquest grup de caçadors ha sortit avui en el primer dia habilitat per mirar de contribuir a aquesta reducció controlada. L'any 2020 ja en vàrem fer una d'emergència cinegètica, el que passa que no hi havia tant com ara. Ara mateix ens trobem en una situació crítica, perquè estan desbordats. Per assolir l'objectiu s'haurà de fer feina amb l'estiu. Amb aquesta temporada estiuenca, allà on la major part dels caçadors fan feina a l'hostaleria i els dies que tenim habilitats, la major part de la gent fa feina. Per tant, tots els que puguem sortir els dies que tinguem habilitats hem de sortir per poder donar una mà en aquesta gent que reclama una ajuda. Esperen que així la mesura de control no s'hagi de reactivar l'any vinent. Ara. Per romper